L'empresa salvatana Constecni ha estat l'encarregada de construir l'innovador bloc d'habitacles d'emergència per a famílies vulnerables en un solar ja destinat a l'habitatge públic del districte de Ciutat Vella, Barcelona. Els allotjaments estan construïts a partir de contenidors marítims de mercaderies totalment reformats i amb les instal·lacions bàsiques per tal que s'hi pugui viure al seu interior. Aquests departaments s'emmarquen dins el programa d'allotjaments de proximitat provisionals de l'Ajuntament de Barcelona, conegut amb les sigles APROP. La implicació de Constecni en aquest projecte, però, comença molt abans, concretament a l'agost del passat 2018. A través de diverses gestions, l'empresa va entrar en el concurs públic de les obres licitades pel Consistori de Barcelona, una actuació que ascendia als 940.000 euros i que integrava al mateix paquet el desenvolupament del projecte d'obra i la seva execució. Per tal d'optimitzar les feines, Constecni va decidir col·laborar amb l'estudi d'arquitectura Stradel 3, que s'encarregaria de la redacció del projecte i del disseny de l'interior dels compartiments. L'empresa salvatana, per la seva banda, assumiria la cimentació del solar de Ciutat Vella, la compra dels contenidors, a més de la instal·lació de les facilitats prefabricades a l'interior dels mòduls i el posterior ensamblatge entre ells. Totes aquestes tasques s'han executat des del mes de març en unes instal·lacions de Constecni ubicades al polígon La Drecera. Els 16 contenidors que concretament conformaran aquest edifici tenen 30 metres quadrats cadascun i cada planta disposa de 2 allotjaments simples de 30 metres quadrats i d'un de 60 metres quadrats. En total, les 4 plantes del bloc sumen 12 habitacles, 8 d'un sol contenidor i 4 de 2. Les estructures originals dels contenidors han passat de tenir aquest aspecte a aquest. L'interior de cada departament simple compta amb un dormitori, un bany i una sala d'estar amb cuina equipada, mentre que els dobles disposen de 2 habitacions, un menjador i una sala d'estar, a més del bany i de la cuina. Els serveis com l'aigua i l'electricitat es connecten directament a una font principal. Una vegada finalitzada la fase de construcció dels mòduls, les 16 estructures s'han traslladat en camions durant aquesta setmana a Barcelona, on s'han anat apilant de 4 en 4 a raó d'una planta per dia. Són espais plug and play, és a dir, l'interior ja té parets, portes i plaques de guix i, per tant, només cal muntar els mòduls un sobre l'altre. Tot i que la part més notòria de l'obra ja està enllestida, encara queda força feina per fer, concretament en construir una coberta per tot l'edifici, així com dotar-lo d'escales d'accés i d'ascensor. Després ja queda fer les passarel·les d'accessos, queda fer les escales, queda fer la caixa d'ascensor, muntar l'ascensor i després acabar de vestir l'edifici per fora, perquè realment no es veurà el conjunt de l'edifici, no es veurà que són contenidors, queda tot folrat. I hem de fer una façana de matraquilat per davant i llavors també acabar tot el tancament de la planta baixa. Amb tot, es preveu que les obres finalitzin els darrers dies d'octubre, moment en el qual les famílies del districte que no tenen casa i que ja estan assignades passaran a viure als pisos. És, al cap i a la fi, una vivenda que servirà com a pas previ fins que no se'ls assigni la llar definitiva. Això implica que hi podran estar un màxim de 5 anys. El mètode de les cases contenidor és una prova pilot que aterra a la península, tot i que ja és força utilitzat als països del nord d'Europa. Donada la rapidesa de construcció d'aquests habitatges, en total les actuacions s'han allargat 6 mesos, una tercera part del que tarda a fer-se una construcció convencional, aquesta és una sortida ràpida pels col·lectius més vulnerables. El tema del preu de la construcció és comparable amb la construcció convencional en quant al cost pur de la construcció. Però si tenim en compte la rapidesa d'implementació, la rapidesa de posada en marxa i la possibilitat de reutilitzar, llavors hem de canviar els paradigmes, una mica els paràmetres, no? O sigui, és poder fer construcció industrialitzada en una fàbrica, en una nau, i llavors poder-ho anar apilant i realment ells creuen que això és, diuen que és desmuntable, aquests edificis són desmuntables, vull dir, aquests contenidors són temporals. El govern d'Ada Colau té previst edificar 2 blocs més d'aquestes característiques a Barcelona, de majors dimensions, però que el de Ciutat Vella. Els habitacles d'emergència social, d'una 40ena d'allotjaments cadascun, estaran ubicats també a solars públics, un a la Bordeta, al districte de Sants-Montjuïc, i l'altre al Parc de la Llacuna del Poblenou. S'espera que durant els pròxims anys vagin passant per aquests departaments diverses famílies amb necessitats socials, així com joves que també reclamen una sortida habitacional a Barcelona, un problema evident a la capital catalana.